Hola, em dic Isabel Ortuño Esteban, soc de Sant Just Desvern i ara estic jubilada, però des de fa molts anys que vic i treballo en aquesta comarca i sempre he seguit de prop tot el que ha fet el centre d'estudis i després d'una conversa amb la Genoveva Català vaig decidir optar a estar a la Junta del centre perquè he pensat que puc col·laborar amb alguns dels temes que es porten i sobretot per fer un seguiment bueno, la meva dèria és el feminisme i vull fer alguna cosa al voltant del feminisme i aportar també algun coneixement de tota la meva experiència professional amb les persones amb discapacitat intel·lectual.